Joan Casas Recanta va venir de Canet de Mar a Terrassa i, juntament amb Antoni Giral, un fabricant de sabates, van fundar una empresa que es deia Casas i Giral, dedicada al calçat esportiu. L'aventura va durar poc i es van haver de repartir l'estoc, 50 parells de sabates. Era l'any 1923. Aquest és l'origen de les sabateries Casas. I ell llavors, aquests 50 parells, els van venent primer a la plaça del Progrés, amb un quartillo de reixeta, que se'n deia abans, i més tard va obrir una botiga al carrer Torrella per vendre aquests saldos. D'aquell fracàs va sorgir aquesta empresa familiar i terrassenca. Un segle després tenen 50 botigues repartides per Catalunya, País Basc, València i Madrid i uns 500 treballadors. I venen per internet a tot Espanya, Andorra i bona part d'Europa. Abans de la Guerra Civil disposaven de dos establiments, a la Rambla d'Ègara i al carrer Sant Pere. Després del conflicte només en va sobreviure una, l'actual buc insígnia de la marca. La segona generació va obrir la primera botiga a Barcelona l'any 1963, a la Rambla Canaleta 125, i més tard a plaça Universitat i Portal de l'Àngel. Ara la tercera generació està al capdavant del negoci, però ja s'ha incorporat també la quarta, de la que en forma part la Cristina Casas. En aquest temps, els hàbits de compra i la competència han canviat molt. Les noves tecnologies s'han obert pas, però el calçat encara és un article que cal emprovar i tocar. Sobretot la sabata sí que és important que et calci bé. No és com una jaqueta que dius, mira, si em sobra una miqueta d'aquí, no passa res. En canvi, la sabata sí que necessites que et calci bé. Llavors, en aquest factor sí que creiem molt important i la gent li agrada anar a tenda física. Li agrada tocar, veure, passejar. Sí que hi ha un grup de gent que no, sempre hi ha de tot. Asseguren que és un orgull celebrar 100 anys superant reptes i servint a tota la família. Sabates per a nen i nena, dona i home de temporada i amb una bona relació qualitat-preu.